Olaveus Aigües Lleida, l'empresa encarregada de gestionar el servei municipal d'aigües a la capital del Segrià, adverteix que hi ha una empresa que està realitzant trucades fraudulentes als ciutadans, així com enquestes a peu de carrer on alegant suposats problemes amb la qualitat de l'aigua, sol·liciten una visita concertada als domicilis per tal de realitzar anàlisis a l'aigua, però l'única finalitat i l'únic objectiu realment que té aquesta empresa és vendre aparells de filtratge d'aigua per a les aixetes. Aigües Lleida recorda que ella mateixa s'encarrega de realitzar periòdicament anàlisis a la xarxa de distribució i que en cap cas cal accedir als domicilis per tal de realitzar aquests controls. Aigües Lleida també recorda que el 100% de l'aigua distribuïda a la capital del Segrià prové de la Mancomunitat de Pinyana, una de les millors de Catalunya i de l'Estat, i que anualment està controlada per 30.000 anàlisis.